Avui farem arepes amb verdura i pollastre. Primer, prepararàs les arepes. Posa un recipient en la bàscula i pesa 250 grams de farina de dacsa blanca precuita. Afig un poquet de sal i remou. Ara afig 300 mil·lilitres d'aigua tèbia. Remou al mateix temps. Deixa la massa en la taula i fes una bola. Quan la tingues, no fa falta que la deixes reposar. Dona unes pinzelades d'oli en un plat perquè no es peguen les arepes. Talla la bola en 4 parts. Pots tallar-la també en 8 sense problema i tindràs 8 arepes en compte de 4. Fes una xicoteta bola de cada tros. Esclafa i dóna-li una forma de coca aproximadament de 10 centímetres i un centímetre i mig aproximat de gruix. Perfecciona les vores de cada arepa. La farina de dacsa és en general una font d'hidrats de carboni, en contindre més de 65 grams d'estos per cada 100 grams de producte. És una font positivament alta en fibra, la qual cosa la converteix en un aliment apte per a una alimentació sana i variada. Es tracta d'una font mitjana de proteïna, en contindre 8,29 grams per cada 100 grams de producte. L'aportació nutricional esmentada al costat del calci, el iode, el potassi, el magnesi, fan de la farina de dacsa o polenta un aliment nutritiu i saludable. Pots deixar-les totes a la mateixa grandària. Amb la fregidora d'aire precalfada uns 10 minuts, fica les arepes durant 10 minuts per cada costat. Fes unes pinzelades d'oli i fica-les a la fregidora. Comença amb la verdura. Precalfa una paella amb oli i tala el pimentó verd, el roig i fes-ho a daus. La ceba, afig a la paella i salta les verdures. Això tardarà bastant. Tapa i remou constantment. Prepara el pollastre en daus.
afig sal o espècies i passats almenys 20 minuts des de les verdures, afig també el pollastre. I ja tens unes arepes ràpides i saludables per a menjar o sopar amb els teus sers estimats.